La consellera de Salut, Marina Geli, ha presidit a Figueres l'acte de constitució del Consell Rector del Govern Territorial de Salut de l'Alt Empordà. Aquest és un instrument de gestió que engloba 73 municipis, els 68 de la comarca i 5 de comarques veïnes. Aquesta és una eina que ens ha de servir el Consell Territorial de Salut, doncs, com he dit, per establir una col·laboració entre el Govern de la Generalitat de Catalunya i les administracions locals en l'àmbit de salut, en els diferents territoris, i per tant en l'Alt Empordà doncs es tracta de tirar endavant el pacte per a la salut de Figueres i de la comarca. El repte de facilitar la coordinació entre les administracions, el repte d'afavorir el contínuum assistencial, un contínuum assistencial en els serveis de salut i també en els serveis pensats per atendre les situacions de dependència. També el repte de millorar la qualitat dels nostres serveis, i com no, el repte de l'eficiència, perquè sabem que avui en dia no n'hi ha prou en fer les coses bé, sinó que els hem de fer bé al mínim cost. Davant d'una àmplia representació d'alcaldes i regidors comarcals, la consellera ha destacat les complexitats d'una comarca que creix en població a l'estiu. Que té una part de costa empordanesa molt aïllada, que és la part del nord, la part de Portbou, la part d'aquesta més nord, té una part de ciutats totalment emergents o de viles emergents, fonamentalment Roses i Castelló, l'Escala, Sant Pere, menys de població, estic parlant ara, però que a més tenen una població estival molt més alta, que això fa difícil a vegades reordenar doncs, els serveis. Per altre costat tenim una àrea urbana i una plana de molts municipis entorn de Figueres, Vilafant, un municipi que ha crescut molt els últims temps, de tram urbà continu, i una altra, zones de molts municipis molt petits i una zona fronterera, doncs que s'ha de tenir en compte perquè, com que nosaltres rebem a tothom, mantenen, aquest és un territori molt complex. També s'ha fet un repàs exhaustiu de les dades en matèria de salut a la comarca. Un exemple positiu són les llistes d'espera de l'Hospital de Figueres. L'espera es troba per sota de la mitjana catalana. Amb això hem de dir que el nombre total de pacients en llista d'espera quirúrgica a 30 de juny de 2009, que són les dades més actualitzades que tenim en aquests moments, era de 376 pacients amb un temps de resolució de 1,58 mesos. Jo crec que aquí hem de felicitar l'eficiència dels professionals de l'Hospital de Figueres, perquè estem molt per sota, i ho veuran en les següents transparències, del que és el temps de resolució de la Regió Sanitària de Girona, i estem quasi a la meitat o quasi la meitat del que és el temps de resolució de la mitjana de Catalunya. Abans d'aquest acte constitutiu, la consellera ha lliurat un ordinador personal a la jove de Vilafant, Jessica Barranco. L'estudiant de quart d'ESO del Narcís Monturiol de Figueres va participar en un sorteig a l'estand Salut i Escola d'Expo Jove 2010 a Girona. Posteriorment, la consellera ha inaugurat l'ampliació del Cap de Roses.